aquestes coses. Si parles amb gent que estigui fora dels escacs, depèn de qui parlis, dirà que sí, que no, però en teoria està considerat un esport. L'ajedrez té una habilitat molt important que és l'autodisciplina, és a dir, i l'autoresponsabilitat. Quan tu juegas a l'ajedrez, son tus jugadas, son tus responsabilidades, son tus pensamientos. Cuando tú no piensas tu jugada, las pagas. Aquí viene uno a divertirse y a pasarlo bien con el ajedrez. Y nuestra idea es que tengamos buen rollo, nos llevemos bien entre todos. Sempre han tingut professors que han donat classes, el que passa és que ara estem intentant organitzar-nos una mica millor en el sentit de poder oferir també a les escoles del districte la possibilitat de fer classes a les mateixes instal·lacions del col·legi. Ara estem en tractes amb l'Ajuntament per entrar al programa d'Esports en Marxa a partir de setembre de l'any que ve. I a part donem classes aquí a les nostres instal·lacions. Som dels clubs de Catalunya que més socis tenim, perquè no és fàcil tenir. Esperem arribar, amb el tema de les classes, esperem arribar a 60 de seguida i qui sap on podem arribar. Sí, está bien.